Bé, bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per omplir de gent i d'idees aquest projecte que per nosaltres és tan important, que és l'Escola d'Estiu de la CUP. Abans que presentar-vos a la nostra convidada d'honor, donar les gràcies a tota la gent que fa possible que tinguem cadires, que tinguem toldos, que això se senti, que se'ns pugui traduir, etcètera, etcètera, que és molta gent i fa molts dies que treballen perquè nosaltres puguem ser avui aquí parlant d'interseccionalitat i de feminismes. Bé, vull començar presentant-vos a la nostra convidada, que és una convidada bastant d'honor, és un plaer estar presentant a la Nira Yuval-Davis. No precisa de gaires presentacions, jo us faré una breu lectura de qui és ella. És professora i directora del Centre de Recerca de Migració, Refugiats i Pertinença de la Universitat d'East London. Ha treballat durant dècades en la relació entre el nacionalisme, el fonamentalisme, la ciutadania, el gènere, la identitat i la pertinença. I ha escrit llibres com Dona, Nació, Estat, Les polítiques de pertinença, respostes interseccionals o Gènere i Nació. Vaig més a poc, perdoneu. Ella m'ha demanat que la presenti en com es va polititzar i de quina manera va arribar o va introduir-se a la lluita pels feminismes i pels drets humans. Jo li deixaré a ella que ho faci després quan comenci a parlar, perquè ho explicarà molt millor que jo, i a més explicarà d'una forma molt interessant com la militància vinculada als drets del poble palestí i als feminismes se li presenta o se li articula com un tot orgànic. Ella us ho explicarà després. Jo faré una breu introducció. Volia començar recordant que aquest any l'Escola d'Estiu va del concepte de revolució. Per nosaltres és importantíssim no perdre de vista el marc polític que ens porta a organitzar-nos en projectes polítics a les institucions, als carrers, als casals i a totes les organitzacions que tenim en aquest teixit polític tan ric que hi ha als països catalans a casa nostra. És clau que no perdem de vista que el que volem fer és la revolució i que fem experiments i tenim moltíssimes eines que les fem jugar per separat i juntes, però que l'objectiu comú és canviar-ho tot i canviar-ho d'arrel. Jo plantejaré tres preguntes o un debat en tres temps perquè la Nira ens ho pugui desenvolupar des d'aquí, i em sembla que són tres àmbits que són importants per nosaltres. Per una banda, pel sol fet de reflexionar-hi, que sempre és un plaer, i més amb algú com la Nira, i per altra banda, perquè són àmbits en els que ens falta molt per pensar, per aprendre i per organitzar. Començaré citant a una de les referents dels feminismes negres, que és l'Audre Lorde, que ella deia que amb les eines de l'amo mai acabaríem desmuntant la casa de l'amo. I això és clau en un debat sobre feminismes i sobre interseccionalitat. És clau perquè els moviments feministes plantegen un enfocament polític que és capaç d'anar a l'arrel dels sistemes d'opressió que ens articulen el gènere, la raça, la classe. Per tant, el primer temps d'aquest debat, que esperem que la Nira ens pugui desenvolupar molt més, és el concepte d'opressió. Què és l'opressió? Com s'articula? I de quina manera, evidentment, combatre-la. Nosaltres, a la nostra història política, la història política de les classes populars dels països catalans, tenim referències en aquest sentit. El famós Tres Voltes Rebel, amb qui nosaltres hem crescut, no? Ser dona, de nació oprimida i de classe treballadora. Un Tres Voltes Rebel que després barrejàvem entre lectures que a vegades no acabaven d'entendre bé, dels feminismes negres, amb una Angela Davis, una Bell Hooks, que ens complexitzaven
molt més què era això de l'opressió, no? I ens plantejaven que la perspectiva de la interseccionalitat anava molt més enllà de tenir eixos d'opressió que se'ns acumulen, i que això de la interseccionalitat ens permetia pensar-nos no només o com a dones, o com a classe treballadora, o com d'alguna nació determinada, sinó que ens plantejaven un esquema en el que els eixos d'opressió s'articulen en contextos concrets i experiències concretes, i que això explicava moltes de les formes d'opressió que vivíem de forma individual i col·lectiva. I aquí això, des de l'esquerra independentista i des de la CUP, ens commou molt o ens interessa molt, en el sentit que els nostres ajuntaments, els nostres càrrecs electes, els nostres pobles i les nostres ciutats, cal fer polítiques públiques, i cal fer polítiques públiques que siguin capaces de veure aquesta articulació d'aquests eixos d'opressió i aquests resultats o aquestes experiències individuals i col·lectives. El segon temps del debat que li volíem preguntar a la Nira és al voltant del concepte de diferència. Vivim en pobles, viles i ciutats molt diverses en termes d'origen cultural, en termes d'identitats múltiples, en termes de classe, i a les nostres organitzacions i als nostres moviments socials i a les nostres candidatures sembla ser que a vegades això ens costa d'incorporar o demostrar. Som una organització pràcticament de gent blanca, amb unes atribucions molt comunes i molt determinades, i de fet un dels debats més vius dels moviments feministes avui dia als Països Catalans és el debat que plantegen les persones racialitzades, i és la crítica que se'ns fa al feminisme blanc, que no vol ser burgès, però que moltes vegades acaba reproduint en termes d'origen i de classe moltíssimes de les opressions que hem denunciat o que vam començar a organitzar-nos perquè les llegíem. Com articular-nos en identitats polítiques que siguin heterogènies, que permetin construir projectes polítics per tots i per totes, i de quina manera trencar aquesta hegemonia que reproduïm gairebé sense voler o sense poder-hi fer gaire més. I el tercer temps del debat que li volíem plantejar a la Nira és al voltant del concepte d'identitat, i està molt lligat a aquesta idea de com construïm marcs i identitats col·lectives des de la diferència. Com ho fem en un context polític en el que nosaltres anem cap a un procés d'autodeterminació? De quina manera construïm identitats col·lectives, obertes, heterogènies? De quina manera fem projectes polítics als Països Catalans on tothom s'hi senti, on el sentiment de pertinença sigui divers, col·lectiu, sigui des d'aquesta diferència, des d'aquesta aposta política perquè hi capiguem totes, i perquè el projecte polític no sigui una etiqueta, sinó sigui la construcció col·lectiva i quotidiana d'allò que volem ser i cap on volem anar. I jo us deixo aquí, us passo la paraula a la Nira, que és a qui heu vingut a sentir, i parlarà una estona, i com sempre després us tornarem la paraula. Gràcies. Thank you very much. I am both very pleased and very honored to speak in this summer school, because I don't think that there are many, if at all, other political parties in the world to which I would feel as close as to CUP in terms of its intentions and ideology. Of course, there are always some differences. I'm going to talk about situated intersectionality, and from my situated gaze, as coming from Brexit UK, as well as an anti-Zionist Israeli Jew who believes in the self-determination of Palestinians but thinks that the two-state solution is not going to solve the issue. So separatist cessationism does not seem to me necessarily the best way forward. Nevertheless, the interrelationship between
the outside autonomous movement and the inside political party, as you will see from what when I talk about the notion of citizenship, you would understand how much I support this concept as a political tool for change. So I'm very pleased to be here. I also want to apologize for not speaking Catalan or even Spanish, but I'm also very grateful, with all the reservation, that we have English as a lingua franca, because if we would have had to negotiate just between my Hebrew and your Catalan, things would be even worse than they're going to be now. Of course, lots of things get lost in translation, but I'm very grateful to the simultaneous translation. But if you feel that either the translators or you in the audience, that you don't understand what I say, not just linguistically, but also conceptually, please don't hesitate to stop me and ask for clarification. If you don't agree with me, please keep it for the discussion afterwards. But if you don't understand, please don't wait, because otherwise you'll be losing a lot of things. Now, the title, as you see, that I was given to speak in this lecture about identities, intersectionality, gender, and nation, and now we also have oppression, difference. Of course, we can all write whole libraries, not just whole books about it. And yet, they're all so important and interrelated issues. But I want to emphasize the difference between understanding and being active for change. Marx said we have to understand the world in order to be able to change it. So for me, intersectionality is an epistemological and a methodological tool, while what I call, and others, transversal politics is a political method to use what I call situationality to apply for political change. So I'm going to start by clarifying this. And then I'm going to talk about how what we are talking about now have to be understood and en taken within a certain kind of global hem de situar la nostra intervenció en un context global del neoliberalisme global de la governabilitat i a continuació podrem parlar sobre identitat, pertinença, polítiques identitàries, ciutadania i nacionalisme com a eines per la lluita política i per al canvi polític. Què vull dir quan parlo d'interseccionalitat situada? Com tota ideologia, sigui socialista, nacionalista, hi ha diferents enfocaments cap a la interseccionalitat i, com sabreu, hi ha un gran debat polític sobre si alguns enfocaments de la interseccionalitat són correctes en termes analítics o polítics. I m'agradaria destacar el que jo entenc sobre la interseccionalitat situada, és el meu enfocament per diferenciar-lo d'altres. Perquè la interseccionalitat s'ha estès per tot el món, es fa servir en moltes disciplines, en molt activisme, i com molts altres, jo he treballat durant molts anys amb aquest concepte abans que Kimberly Crenshaw el plantegés en el seu dia. Quina és la especificitat del meu enfocament? Doncs que es pot fer servir amb tothom en el món, tant oprimits com opressors, i no només amb dones marginalitzades i racialitzades,
com s'ha fet servir per part del feminisme negre dels Estats Units. Perquè crec que si no analitzem la interseccionalitat i la centrem només en dones marginalitzades i racionalitzades, continuarem centrant-nos només en els oprimits i no en les relacions de poder i d'opressió. I, per tant, per mi és més polític aplicar aquest concepte a tothom i no només a alguns elements, com s'ha fet durant molts anys. Així doncs, aquest és un element molt important. Una altra cosa que és important en la interseccionalitat és que està en contra de la metodologia positivista. Moltes feministes, Donna Haraway i d'altres, feien servir aquest enfocament. I bueno, quan analitzem, és així com jo vaig començar a situar-me com a antisionista, com a israelista de la diàspora, feminista que viu al Regne Unit, perquè aquest és el meu posicionament situat, però això no significa que tinc l'autoritat per conèixer o per dir que la meva perspectiva és més vàlida que d'altres. I és per això que, com moltes altres feministes, crec en una epistemologia dialògica. Per entendre el món necessitem abarcar com més bases situades de les persones que participen en àmbits polítics concrets o en l'acció política concreta. Per exemple, en els últims anys he treballat molt en qüestions relatives a les fronteres i per tal d'entendre la immigració i les fronteres hem d'entrevistar no només als migrants, sinó també als guàrdies de les fronteres, també als propietaris de les botigues, als comerços, les persones que viuen a les zones frontereres, etc. I només quan comprenem les diferents experiències situades podrem comprendre com funciona el món. I per tal de fer activitat política no és necessari estar d'acord amb tothom. És aquí on les polítiques transversals intervenen. La política transversal està lligada a les fronteres relatives a l'acord pel que fa als valors polítics. Aquesta és la diferència entre política transversal i polítiques identitàries de l'Arc de Sant Martí. Jo no tinc solidaritat amb tothom, sinó amb aquells amb els que estic d'acord. Però defensaré els drets de tothom independentment de si hi estic d'acord o no. Al Regne Unit, per exemple, tenim un debat molt... Fa un parell d'anys vam tenir un debat molt dur quan Amnesty International, que en moltes coses és una organització de drets humans molt bona, però aquesta organització va donar suport a Cold Cage, una organització que treballava amb els presos polítics de Guantánamo. Tots pensem que és molt important defensar els drets legals i humans de les persones detingudes a Guantánamo, però Amnistia Internacional no només els hi va donar suport al seu dret a la defensa, sinó que també van presentar aquesta organització que defensava aquests presos com a una organització de drets humans. I
Bueno, me'n recordo dir-los, aquestes persones fomenten la violència en diferents llocs del món, la seva posició pel que fa als drets humans de les dones o d'aquells que no són considerats com musulmans dels bons, tampoc defensen els seus drets humans, etc. I com podeu presentar aquesta gent com defensors dels drets humans i no... i com a víctimes dels drets humans? Aquesta persona d'Amnistia Internacional no se li va donar veu i va ser forçada a deixar Amnistia Internacional després de generar un debat molt important a la premsa, no? I aquesta és la diferència entre la política transversal i és que molt sovint, per exemple, hi ha dones palestines i israelianes que treballen juntes. Jo vaig formar part d'una organització contra el fundamentalisme, etc. Hi ha diferents col·laboracions per reconèixer i respectar les diferències, fins i tot diferències de poder, però treballar juntes, treballem juntes en els valors que compartim, tot i que estem en llocs diferents i l'acció política que pot venir d'aquesta col·laboració pot ser molt diferent. Per exemple, dones en societats en les que l'avortament no està permès poden necessitar centrar-se en aquest tema, però dones que estan en relacions forçades han de lluitar justament amb el que pot semblar el contrari. En qualsevol cas, es tracta del control de les dones sobre el nostre propi cos. I és per això que per mi i per altres la política transversal és tan important. I és en això en què consisteix, o com jo entenc, la política transversal. Good at doing. So, per tant, per mi aquesta és la diferència entre la interseccionalitat situada i les polítiques transversals. Per tant, quan parlem de qüestions d'opressió o de diferència, hem de diferenciar entre els elements analítics i els elements d'activisme, perquè tots dos són dialògics, però el diàleg té diferents límits. Quan per una banda mirem només de comprendre o per l'altra banda mirem també de ser activistes. Aviam, he dit abans que parlaria del context polític en el qual tots ens trobem. Aviam, tant si estem al Regne Unit com a Catalunya com a Israel, òbviament la situació no serà la mateixa, serà una situació força diferent en un lloc o l'altre. Però el que sí que és comú a tots aquests indrets és l'efecte del liberalisme global. Hi ha una gran polarització, desigualtats socials, hi ha el canvi climàtic, hi ha una falta de control dels recursos i hi ha també el fet que es produeix cada cop una concentració més forta dels recursos en les mans, bueno, en cada cop menys mans. I el que la gent no s'adona és que no és només una diferència de recursos entre diferents individus. És a dir, el fet que l'1% de la població posseeix un 90% dels recursos. Però és que, a més, els recursos combinats de tots els estats del món són només una centèsima de tots els recursos que circulen en els mercats financers del món. I això ha tingut un efecte devastador en les capacitats dels governs de governar, precisament, perquè en lloc de ser capaços de representar els interessos dels ciutadans, els governs
han hagut de fer el paper de negociadors pels interessos de la societat, etc., amb les multinacionals, davant de les multinacionals. I per aquest motiu, el poder relatiu de l'executiu i del Parlament a molts estats ha canviat, perquè, és clar, el poder executiu està ara canviant i està abocat a negociar amb la representació de l'estat del benestar, perquè es podria haver començat amb aquest ajustament estructural al sud, però tot això s'ha anat desplaçant cap al nord per poder tenir tots els recursos públics per la societat i per l'estat. Aleshores, el Parlament cada cop ha hagut de regular menys, ha tingut menys coses per regular. Per tant, hi ha un desequilibri de poder entre el govern i el Parlament. Al Regne Unit ho hem vist recentment. Theresa May ha mirat de prevenir qualsevol cosa al voltant del Brexit amb el Parlament britànic. Però fins i tot quan el govern té la millor intenció de representar els interessos dels ciutadans, com per exemple a Grècia, amb Syriza, doncs pensem que la llibertat d'acció i la llibertat de maniobra ha estat molt limitada. I això ve acompanyat no només del fet que les multinacionals tinguin molts més recursos. Ja tenen molts més recursos des de que es va obrir la caixa de Pandora de la desregulació amb Reagan i amb Thatcher. Ja en tenien aleshores ja més recursos. Vull dir, no és una cosa que es produís d'un dia per l'altre. Ja va començar fa temps. I després tots aquests partits treballadors, etc., i el Labour, doncs no podien evitar tot això, i això va ser un error. Però el problema ja havia començat abans. El problema havia començat quan les empreses, i això va començar també als Estats Units amb una petita majoria, doncs les empreses van donar el mateix estatus a les persones amb la LTD, i els directors de les empreses van ser capaços de fugir de les seves responsabilitats legals, perquè tot estava o tot depenia de l'empresa. I quan la situació local és incòmoda i el govern local mira d'abordar-la, aleshores aquestes empreses el que fan és fugir a un altre indret. Però la situació va més enllà, fins i tot, perquè el neoliberalisme ha permès que hi hagi un capitalisme de contracte. Tot es refereix a les marques, finalment. No es tracta de la fàbrica de Nike o d'Apple, es tracta d'una miríada de petits contractes. Als Jocs Olímpics de Londres hi havia més de milers de contractes que intervenien, és a dir, que no només són els propietaris de les empreses amb el contracte original dels Jocs Olímpics, amb Nike, etc., etc., que poguessin escapar-se d'aquesta responsabilitat, sinó que tot això es va convertir en una qüestió purament legal i ja no política, és a dir, que el ciutadà ja no podia qüestionar si estava en mesura o no de desafiar les bases polítiques per als Jocs Olímpics, per exemple, perquè tot estava relacionat amb els aspectes legals i privats. I això va ser cada cop més important, perquè finalment l'esfera pública i privada estaven tan entrelligades l'una amb l'altra, una mica com en l'època en què es privatitzaven les empreses. Ara hi havia cada cop més espais públics que esdevenien privats.
I després va haver-hi la crisi bancària i els efectes d'aquesta crisi. I el govern, que sentia que havia de rescatar els bancs per mirar de resguardar o de protegir el sistema financer, i finalment se'n van escapar, i això ha estat l'evidència del fracàs del sistema. Doncs bé, vista aquesta situació, on estem tots nosaltres en tot això? Aviam, abans d'entrar en aquesta qüestió, m'agradaria, primer de tot, introduir alguns aclariments conceptuals. Però fins ara està tot clar? Puc continuar? Sí? When we talk about identities, quan parlem d'identitats, I look at identity as jo veig la identitat com una faceta de la pertinença. El meu treball, jo diferencio entre tres fases de la pertinença: les localitzacions socials, la identificació i el lligam, i el sistema. Aviam, no parlaré d'identitat, sinó més aviat d'identificació i de lligam emocional, perquè amb Stuart Hall estic d'acord en que la identitat no és una cosa estàtica o fixa. Si, a més, apliquem la interseccionalitat situada, si la identitat és una narrativa i una història, és a dir, qui sóc i qui no sóc, o qui som i qui no som, doncs encara és més important tenir en compte si ells formen part de nosaltres o no i en quin context es produeix tot això. I tot això va canviant i està contextualitzat en diferents situacions. I tampoc és una qüestió simètrica. Per exemple, hi ha el llibre de Paul Geller que diu que no hi ha cap negre a la Union Jack, perquè bé, no estem parlant del mateix context. I el mateix va passar amb els alemanys durant la Primera Guerra Mundial, i si els jueus d'Alemanya de la Primera Guerra Mundial podien ser equiparats als de la Segona Guerra Mundial. És a dir, que les identitats són identitats cognitives d'una banda, però també emocionals. I sovint estan naturalitzades i sovint esdevenen explícites i polititzades quan es veuen amenaçades aquestes identitats. Quan veiem el Brexit, quan veiem el que està succeint al món avui dia, hi ha cada cop més persones que només solien pensar en si mateixes com a éssers humans, i de cop i volta pensen en si mateixes com a persones blanques o angleses, etc. I se senten amenaçades. I bé, en diferents situacions polítiques. I tot això, naturalment, hi ha aquesta dimensió de pertinença que, i del fet de pertànyer, d'estar a casa, de sentir-se segur o, pel contrari, de sentir-se amenaçat sota aquestes crisis de governabilitat. Perquè l'altra banda d'aquesta qüestió de la governabilitat és la crisi de la governamentalitat. El neoliberalisme va començar a dir a les persones, i així es va justificar el desmantelament de l'estat del benestar, va començar a dir a les persones: tu ets responsable de la teva vida. És a dir, si tu no tens ocupació, si no tens feina, si no tens èxit a la vida, si no tens salut, és culpa teva. Però, és clar, durant quant de temps pot acceptar la gent tota aquesta merda? Doncs ja hi ha hagut persones que han plantejat un repte a aquesta resposta, com ho ha fet la CUP, com ho ha fet l'activisme d'esquerra. Però també hi ha moltes persones que han començat a plantejar un repte a aquestes consideracions de manera o sota una forma de populisme de dretes autòcton.
Abans de parlar d'aquesta noció, m'agradaria parlar dels límits, dels límits de cada dia, perquè el govern vol mostrar als ciutadans que aquesta crisi de governabilitat no és una cosa real, que ells tenen control. I una manera de mostrar que hi ha control, i sobretot després de l'11 de setembre, és la segurització i el fet de reforçar les fronteres, diferenciar cada cop més, controlar qui es pot moure i qui no. És a dir, que això produeix una sèrie de tensions, perquè d'una banda tenim el neoliberalisme que permet la lliure circulació dels béns i dels serveis, i també hi ha l'objectiu polític d'aquests governs de mostrar als ciutadans que tenen control. I les antigues democràcies representatives han de demostrar que han rebut els vots dels ciutadans i aleshores han de mostrar que hi ha control. I hi ha cada cop menys persones que voten aquests partits, perquè al final poc importa el resultat. És a dir, que estem parlant dels immigrants, per exemple, els que no poden invertir, i aquí hi ha la intersecció entre la classe i la nacionalitat, que ha creat una estratificació d'estatus de ciutadà local, regional i global. I això està reenfortint aquesta resposta de les bases cap a dalt a l'autoctonia, el fet de ser autòcton, que ha dut cap a aquesta crisi de la base cap amunt, i que ha dit: no doneu accés a l'Estat i als recursos, i els recursos es van minvant. Doneu-nos accés només a nosaltres, que pertanyem. I això no només s'ha produït a Occident, s'ha produït arreu del món. Però el que és específic de tot això és que aquesta noció d'autoctonia és buida, fins i tot com la noció d'ètnia i de raça, d'etnicitat i de raça. És a dir, és una cosa elàstica. Això vol dir que nosaltres estàvem aquí abans que tu, i per tant nosaltres pertanyem i tu no pertanys. I per aquest motiu, a molts moviments d'extrema dreta, els nous moviments, veiem persones que no són blanques o que no són d'origen cristià, com per exemple la Lliga de Defensa Anglesa a Gran Bretanya. També tenim allà ciutadans irlandesos o jueus. I mentre que l'actitud tradicional de l'extrema dreta cap a la sexualitat i cap a les diferències sexuals ha sigut molt rígida, i de cop i volta, doncs, ser gay és un símbol de la societat occidental. I l'emigració, i els Països Baixos, i altres països, els immigrants potencials han mostrat imatges de dos homes que es fan un petó. I si ho fan, si suposen això, doncs vol dir que no són civilitzats i aleshores no poden obtenir el permís d'emigració. I estem veient que es produeix un canvi molt ràpid i molt contextualitzat, i no només ho veiem a nivell nacional. Podem veure també gangs i grups dintre d'un mateix barri, on uns diuen: nosaltres pertanyem a aquí perquè som d'aquí. Per exemple, on visc, a Londres, hi ha ciutadans caribencs que patien molt perquè abans els deien: vosaltres no pertanyeu aquí.
Després van arribar els refugiats kurds i turcs al mateix barri, i aleshores aquests caribencs que rebien aquells discursos discriminatoris van aplicar aquests mateixos discursos cap als ciutadans turcs i kurds, i els deien que eren mandrosos i que no volien treballar, que s'havien instal·lat allà. Per tant, totes aquestes nocions són molt elàstiques i molt buides, i tot i així el sentiment de pertinença és un sentiment molt fort políticament, i per això hem de lluitar. I l'element contra el qual hem de lluitar amb més força, o l'element més important, és aquest instrument de la interseccionalitat situada, degut a aquests col·lectius. Hi ha ideologies fundamentalistes, racistes, que miren d'homogeneïtzar i naturalitzar les col·lectivitats, els col·lectius dins de les seves fronteres. I això és una qüestió molt important contra la qual hem de lluitar. I per això jo vull parlar de les diferències i de les relacions entre la ciutadania i el nacionalisme. Perquè la ciutadania i el nacionalisme són dos projectes polítics de pertinença diferents, tot i que a la majoria dels discursos nacionalistes aquestes nocions se solapen en alguns moments. Fins i tot la mateixa noció d'estat-nació és una ficció, perquè no hi ha cap lloc al món on tots els membres de la nació visquin en aquell estat, i tampoc tota la població que viu en aquell estat pertany a la mateixa nació. Tant si estem parlant de societats on hi ha ciutadans indígenes i immigrants, independentment d'on vinguin els immigrants, etc. És a dir, tant si parlem d'Europa i dels Estats-nació, fins i tot a Europa, els Estats-nació, Espanya, França, on els quals hi havia un centre i va haver-hi una expansió i una imposició sobre diferents grups ètnics i diferents grups de població, i és clar, i això també es produeix davant de les minories ètniques, racials, com els roma, com els jueus. Les fronteres es van traçar, i fins i tot, òbviament, en el món colonial, on teníem aquelles línies totalment rectes que marcaven les diferències entre els diferents imperis, que va decidien posem, tracem la línia aquí, i s'ha acabat, i no hi havia cap mena de relació amb els recursos naturals o les ètnies a les quals pertanyien aquestes persones localment. Però fins i tot a Europa. Jo vaig ser professora visitant a Suècia, al nord, i fins i tot allà la frontera entre Suècia i Finlàndia es va traçar sense cap mena de relació amb les minories sueques o finlandeses d'aquella zona. Per tant, no estem parlant de fronteres traçades de manera aleatòria al sud, sinó també al nord. I aquí a Catalunya, òbviament, tots sou molt conscients d'aquests temes. Per tant, tenim la nació com una comunitat imaginada amb unes fronteres que canvien i que es van contestant. La ciutadania és una altra cosa. La ciutadania no és només un estatus legal. I en aquest sentit, jo accepto la definició de P.H. Marshall, que és la més acceptada al Regne Unit. De fet, la ciutadania és una pertinença, és ser un membre ple en una comunitat política amb drets i deures. Però qui és un membre de ple dret en una comunitat política? Això és una gran qüestió. I durant molts anys, els únics membres eren els homes caps de família, i la ciutadania de les dones
suposadament quedava representada per la figura masculina del cap de família. I estava racialitzada i estàvem parlant de persones de classes particulars, els que tenien una propietat o fins i tot els que pertanyien a algun indret. Però fins i tot si suposadament tenim un dret universal formal de ciutadania, fins i tot així, els infants queden exclosos. De fet, a Gran Bretanya és interessant. El referèndum d'Escòcia, tothom per sobre dels 16 anys podia votar, mentre que amb el Brexit no era així i calia tenir 18 anys. I aleshores també als Estats Units, una de les raons per les quals va guanyar Trump és que una gran majoria de la població, un gran grup de població, els ciutadans negres o els latinos que haguessin estat empresonats o que tinguessin alguns antecedents i d'haver passat a la presó, no podien votar, no podien exercir el seu dret a la democràcia. I aleshores aquest dret es va veure limitat. Veiem a la realitat tota aquesta estratificació dels ciutadans, perquè tenim aquells que han nascut al país i que tenen la ciutadania, tenim aquells que van emigrar i es van naturalitzar i aleshores tenen un cert tipus de ciutadania, tenim d'altra banda aquells que tenen l'estatus de refugiat que no se'ls garanteix i aleshores no poden tenir certs drets. I en aquest món autoctònic, doncs això canviarà i d'allà d'on fugim i allà on ens instal·lem, que se suposa que és més segur, finalment no es garanteixen certs drets. Quan vaig fer investigació sobre algunes comunitats refugiades a l'est de Londres, la comunitat més vulnerada era la kosovar. I si parlava amb la gent i em deien, sí, a mi em fan por els dijous. I per què? Per què et fan por els dijous? Doncs resulta que el dijous és el dia en què se selecciona persones de manera aleatòria i es diu a aquestes persones a on han de ser educades i també se selecciona a les persones que han de tornar als seus països d'origen. I també tenim a certes persones amb el dret de quedar-se o persones que han de quedar-se a sentir el que se'ls ha de dir. I tenim, ara tenim un problema d'això, i tenim problemes d'això, disculpin. Aviam, i aquestes persones, algunes d'aquestes persones, doncs, sí, millor, perfecte, gràcies. Algunes d'aquestes persones, doncs, se'ls crida cada X dies, cada setmanes, en funció de quan els documents van ser emesos, i fins i tot si no se'ls envia directament al país d'origen, acaben en centres de detenció i tenim, per tant, tota aquesta qüestió d'estratificació de ciutadans fins i tot amb aquest estatus legals. I a més tenim diferents accessos a... Ah, sí, clar, millor. Sí, gràcies. Sí, perfecte. Ja. Sí, estic acabant, de fet. Molt bé. I el que tenim aquí és el fet que l'accés a l'estable dret de ser membre d'aquestes comunitats depèn de la localització social, depèn també del posicionament interseccional, depèn de la classe, de l'etnicitat, del gènere,
de l'etapa de vida, de la sexualitat, perquè segons l'enfocament interseccional, bé, ens centrem normalment en aquests tres pilars de la classe, el gènere i la raça. Però, de fet, depèn també del context social, depèn de moltes coses, depèn de la sexualitat, de l'edat, etc, etc. Per tant, quan estudiem bé el tema, per entendre'l, ens hem de centrar en una localització en particular, en un lloc en particular, en un context particular. Per tant, quina és la conclusió política de tot això? Doncs bé, espero que quedés clar tal com ho he dit. Jo crec que una de les palanques més importants, si volem tenir èxit, és no només restaurar la governamentalitat de les persones mitjançant l'activisme polític i el progrés del moviment social, sinó també mirar d'abordar el tema de la governabilitat de l'Estat. Si no trobem una manera de tornar a portar dins d'aquella caixa de Pandora aquest monstre de la desregularització, no hi haurà cap esperança d'un canvi progressiu. Tot i que les persones estiguin molt satisfetes després de manifestar-se i tal, i tot això pot donar un alleujament momentani i també la possibilitat de les persones, de que les persones votin en un referèndum. Tot i això, en segon lloc, ens hem de centrar en la pertinença política i en una ciutadania inclusiva en la qual la ciutadania i els drets humans no estiguin diferenciats. Es diu que els drets humans comencen a ser actius allà on s'acaben els drets de la ciutadania, però en la realitat la gent té drets humans només si té adquirits els drets de ciutadania, i això ho hem d'abordar. I per això aquí tenim un gran combat antiracista en el qual ens hem de centrar. I, és clar, la pertinença inclusiva. Aquí també hem d'abordar el tema del sexisme, el racisme, l'autoctonisme i el fonamentalisme. Hi ha moltes persones d'esquerres a Occident que tenen por de criticar. Tenen por de criticar les postures i les ideologies fonamentalistes i autoctòniques i de l'extrema dreta de la gent del sud. Per què tenen por de que se'ls acusi de ser racistes si ho fan? I per això jo crec que el terme islamofòbia planteja tants problemes, perquè no està lligat al racisme contra els musulmans, cosa que és important, sinó que també diu que qualsevol crítica de qualsevol versió de la ideologia islàmica és racista. Però hi ha moltes versions de la ideologia islàmica, igual que versions de la ideologia cristiana o jueva o fins i tot budista. Hi ha versions que són sexistes, que proclamen violència i matances. I aleshores, si et fa por criticar aquestes coses, aviam, jo formo part d'un sistema de fraternitat global, de germanor global, que es diu que fins i tot aquestes organitzacions a Occident que no practiquen violència, condonen la violència a certs països. És a dir, que defensant certes persones estàs donant llicència que es produeixin aquestes morts. És a dir, que hauríem de prioritzar el fet de poder expressar les crítiques i no tenir aquesta solidaritat d'Arc de Sant Martí. Una altra cosa que voldria dir és que la gent té tendència a parlar de democràcia i de drets humans com si fossin la mateixa cosa. Però hi ha una tensió inherent entre la democràcia i els drets humans,
Per què? Doncs perquè la democràcia té tendència a ser un moviment de la base cap amunt. És la voluntat de les persones. Els drets humans, en canvi, en certa manera són un enfocament de dalt cap a baix. Jo crec que hauria de ser antiracista perquè això està en contra del que crec que haurien de ser els drets humans. D'acord? Si no ets capaç de combinar la democràcia i els drets humans i tenir en compte els drets per la dona i els drets per les persones, acabes arribant a una tendència a la homogeneïtzació i finalment a una exclusió, en certa manera, i fins i tot a una neteja ètnica. Per tant, quan parlem de democràcia, tinguem en compte que pot tenir un revés. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Obrim el torn de debat. Tenim micròfons per qui vulgui intervenir. Qui s'atreveix? Robert. Hi. Well, the camera sees me, but you don't. Hi. Well, thank you very much for this talk. Moltes gràcies per aquesta conferència tan interessant. I'm going to make a theoretical question. Faré una pregunta teòrica abans d'entrar en una discussió més pràctica. Té a veure amb identitats, fronteres i governamentalitat. Partint de la teva feina i de la feina d'altres escriptores postcolonials, veiem que les fronteres generen diferència. Diferències ontològiques, no, és a dir, que la frontera està abans de les diferències i el sistema de gènere està abans d'homes i dones, no? I en aquest sentit, aquestes diferències generen identitats i relacions i també generen complexitat cognitiva. Però hi ha hagut una resposta històrica que articulava la identitat com una resposta al poder, com per exemple ha passat amb el moviment de les dones o l'LGTBI. Però a la teva conferència es diu que una de les línies de governamentalitat actual és donar suport a les fronteres, tant de manera física com simbòlica. I si afirmem que les fronteres generen identitats i diferències i els moviments socials es basen en les identitats, però a la mateixa alhora la nova governamentalitat crea fronteres, llavors els moviments d'identitat col·laboren amb l'actual governamentalitat. I la pregunta és, com partit polític o com gent que treballa en els moviments socials, amb l'acadèmia, som expertes en la creació de discursos simbòlics i de narratives. Què podem fer per crear discursos que no es basen en la identitat de manera que no col·laborem amb les tendències actuals de la governamentalitat? Sí, una pregunta molt bona, que em recorda que una de les qüestions de les que volia parlar, però que no hem tingut temps, és sobre la comparació entre polítiques identitàries i polítiques transversals. Perquè les polítiques identitàries o d'identitat
Històricament, la política de la identitat ha estat molt important per generar reconeixement d'algunes divisions socials que han estat invisibles. Per exemple, la invisibilitat de les dones en la història, o dels pobles indígenes, o de les persones amb discapacitats, etc. Però a l'hora de qüestionar el poder o les relacions de poder hegemòniques han estat molt negatives, com deies, pel que fa a la creació de diferències, perquè genera homogeneïtació, etc. No? Però aniré encara més enllà. Un dels principals problemes del moviment identitari és que no deixa espai per analitzar les relacions de poder dins dels grups i col·lectivitats, només entre grups. I el que veiem és que hi ha una mena de col·lapse de l'individu dins del grup i de manera que la gent diu, com a dona et puc dir això, com a negra et puc dir això, i s'ignora totalment altres elements que, i que normalment la gent que parla d'aquesta manera són els que tenen més formació, estan en una situació de classe més elevada i que són moltes vegades molt dominants. I veiem un fenomen de la tirania de l'estructuralisme que parteix d'un suposat consens en el que tothom se sent igual, i és per això que les dones negres es van oposar al feminisme blanc quan deien la família és lloc fonamental de l'opressió, i elles deien, perdó, jo a casa, per exemple, no estic oprimida racialment, així que no és que la meva consciència no estigui prou avançada, sinó que està situada. I, per tant, la meva opressió és diferent a la de les dones blanques anglosaxones de classe mitjana. I la política d'identitat no permetia aquestes diferències i ja no es parlava del 50% de la població mundial, de la sororitat de les dones, sinó que parlem de dones negres, de dones grans, de dones gay, de dones amb discapacitats, o com algunes feministes diuen, anem a parlar de el que algunes amigues diuen la Olimpíada de les opressions. Jo sóc la més suprimida perquè sóc negra, soltera, estic embarassada, tinc discapacitats i sóc lesbiana, no? Aquest tipus de coses. I és per això que la política d'identitat o de política identitària va ser a la pràctica més destructiva que important. Mentre que la política transversal no elimina les diferències, sinó que les diferències no són els locus socials, sinó que estan relacionades amb un valor normatiu, un sistema de valors normatiu. I aquest sistema pot estar corporalitzat de diferents maneres. I think it's working now. Thank you so much. Moltes gràcies. I was wondering if you could just speak a little bit to, ens podries parlar una mica, bueno, ja has parlat del que significa la solidaritat en la creació d'aliances i també de parlar de les coses que defensem, però pel que fa a la por de la crítica al fonamentalisme, bé, m'ha vingut al cap, jo soc alemanya, i és molt difícil criticar l'estat d'Israel en el context alemany, però crec que en molts contextos europeus també passa això, i és molt difícil fer-ho sense que et diguin antisemita. I és molt important recuperar la consciència històrica dels mecanismes de censura,
perquè el que ocorre ara és que és molt semblant al que passava abans, no? A mi no m'agraden les fòbies perquè es refereix a un problema psicològic, però hi ha un paral·lelisme entre els discursos o el silenciament de determinats discursos que està lligat a una tradició històrica. Val. El que es critica, bueno, només he donat un exemple pel que fa el que deia sobre la islamofòbia, però estic d'acord amb tu i és més habitual que l'antisionisme. Bueno, a mi em preocupa molt el nou antisemitisme que s'està afirmant fins i tot legalment, de manera que qualsevol crítica a Israel és considerada com antisemita actualment. I sempre he lluitat contra, bueno, aquesta diferència. Membres de la meva família van ser assassinats per els nazis. Per tant, tinc molta preocupació amb aquesta qüestió. Però a Israel es diu que els jueus no podem ser racistes, mentre que quan era petita i després també, quan vaig anar adquirint consciència, vaig poder veure el que ocorria en la Nakba palestina, però també posteriorment. I la meva politització va començar quan, de manera accidental, em van les dones que no eren religioses i no estan embarassades entrant al exèrcit, no? I a mi, pensant que era una bona soldat, per un curs d'oficials que va començar en un lloc molt elegant, a Tel Aviv, era l'oficina militar contra els ciutadans palestins. I el meu cap em va preguntar sobre què opinava sobre els ciutadans àrabs d'Israel, i vaig pensar que mai hi havia pensat, i després vaig posar-me a pensar sobre aquesta qüestió i jo vaig dir, bueno, això no és just perquè el que es fa és un càstig col·lectiu. I em van respondre, ah, molt interessant. I el dia següent em van cridar a l'oficina de seguretat, em van interrogar durant 3 mesos per veure com si hagués fet traïció, i van intentar convèncer-me que estava equivocada, i llavors em van convèncer que efectivament tenia raó, i vaig començar a militar políticament. Això va ser abans de la guerra del 67, després va arribar l'ocupació, etc. Aquesta va ser la manera en què em vaig polititzar. Per tant, lluitar contra l'antisemitisme i contra el sionisme no va començar el 67, és quan vaig començar a estudiar les societats seculars. Quan vaig arribar a Austràlia vaig començar a comprendre per primera vegada el conflicte entre Israel i Palestina. I per mi era molt important separar aquestes qüestions. Però el lobby pro-Israel, així com algunes branques de l'antisemitisme, han convergit finalment, i en el món actual qui és antisemita molt sovint es presenta com filosemita. Per exemple, els evangelistes financien l'ocupació perquè pensen que tots els jueus han d'anar a la Terra Santa abans que els jueus que no es converteixin al cristianisme seran assassinats i Jesús tornarà a la terra. I per tant, tenen les seves creences de que el Messies pot tornar només
quan els jueus tornin a la Terra Santa. És a dir, són diferents versions de diferents religions, però que es donen suport mútuament des d'un antisemitisme. I per mi és una qüestió i una lluita molt important en la que he participat molt mitjançant els meus escrits o mitjançant la militància política. Puc afegir una cosa? Quan parlava de la militància política, crec que és important diferenciar ciutadania de nacionalisme. I volia parlar, perdó, també de la tradició i com aquesta afecta la posició de les dones i també a la ciutadania i els drets humans. Em parlen molt del que va passar a l'estat espanyol després de la guerra i bueno, és una qüestió que encara m'agradaria conèixer en més detall. Si no, pregunto jo, eh? First of all, thank you for your presentation. Has been moltes gràcies per la teva presentació tan completa. M'agradaria continuar amb aquest debat sobre la nostra posició en relació amb la islamofòbia, perquè crec que es tracta d'una pregunta molt situada i hem de situar aquest debat aquí. Entenc plenament la teva posició en el sentit que no acceptes la idea de la idea totalitària i conservadora del islamisme fundamentalista, però crec que aquí hem de destacar en la nostra societat els drets dels musulmans per poder tenir els seus espais. I és que si no situem les nostres afirmacions i les fem en un context abstracte, potser estem perdent aquesta qüestió, perquè aquí sabem que els musulmans estan molt oprimits. Si, per tant, no hem de no tenim fundamentalisme al carrer, el que veiem és que si ens trobem una persona amb hijab o que està resant, la gent pensa que estan en contra dels drets humans, aquestes persones, etc, etc. Per tant, aquí potser el que hem de destacar és més bé la defensa dels drets de les persones musulmanes per existir i per tenir la seva identitat. I clar, hem de donar aquest suport des d'una perspectiva crítica, és clar. I si demanden el dret a construir una mesquita i hem d'estar d'acord, però per exemple, si el que exigeixen és imposar la llei musulmana aquí, llavors els criticarem i no participarem d'aquestes expressions. Es tracta d'una qüestió situada i crec que, per tant, hem de centrar-nos en el que la islamofòbia significa en la nostra societat. És diferent parlar d'islamofòbia a Síria, per exemple, però aquí hem de donar suport als drets dels musulmans. You are absolutely
right, like with antisemitism. Sí, totalment d'acord. Com en la qüestió de l'antisemitisme, s'ha de veure què és el que es critica. I és per això que parlo de racisme antimusulman i no d'islamofòbia, no per la qüestió de la fòbia, sinó perquè vull defensar els drets dels musulmans com a éssers humans i no des d'una perspectiva religiosa. Però, com deies, és molt important situar bé les nostres afirmacions. I en el debat sobre el vel, etc., crec que és molt important donar suport a aquestes qüestions sempre que ens assegurem que les dones que porten hijab no estan obligades a fer-ho, sinó que ho fan des d'una defensa col·lectiva. Però fa poc, crec que ja ho he comentat amb un parell de persones, en la manifestació pro drets dels gais, hi havia a Londres, hi havia gent del Consell Musulmà que va participar en la manifestació i alguns islamistes van amenaçar i van criticar-los dient que això no era un comportament musulmà, etc. I quan la gent va atacar aquests atacants, van ser acusats d'islamòfobs. Deien, clar, s'ha de respectar la seva religió, les seves tradicions, la seva cultura. I aquests tres elements són sempre utilitzats de manera selectiva i els moviments fonamentalistes són grups polítics que fan servir el discurs religiós per imposar la seva autoritat sobre altres persones. Així que estic d'acord amb la protesta, si no volen participar en la manifestació gay, clar, cap, no els obligarem a fer-ho i no lluitarem contra els seus drets, però amenaçar a altres amb amenaces de mort perquè participen, perquè es mostren com gais, no tindré cap dubte a criticar aquestes persones i a atacar-les. És situacional, és cert, però hem de diferenciar les coses. I la diferència no és tant entre què són, sinó pel que fa a quina és la seva ideologia. Per mi aquesta és una forma de racisme, perquè fem servir diferents criteris en funció d'ells. Hem de tenir presents les diferències i els matisos culturals. Clar que sí, però no a costa de qualsevol cosa. Oui. Hello. Hello. Gràcies. Hola. Jo voldria seguir parlant d'aquesta qüestió perquè sempre m'he preguntat, quan defensem els drets, quan defensem els drets que creiem que hem de defensar a les nostres societats, on està el límit? On està? O, d'altra manera, com podem imposar aquelles creences que creiem que cal tenir la igualtat, el no ser racista, a altres societats que a causa de la seva situació o a causa de la religió estiguin en contra d'aquesta igualtat i d'aquest no racisme. És a dir, hauríem d'interferir
amb aquest tipus de societats o hauríem de deixar que segueixin desenvolupant aquest comportament? Aviam, micro, ara. Sí, entenc la teva qüestió, especialment perquè els drets humans van ser utilitzats per Blair, per Bush, precisament per crear la situació, per anar a Afganistan. I de cop i volta, doncs, Bush va esdevenir el feminista defensant els drets de les dones. Clar, per això dic que els drets humans són un enfocament de dalt a baix, veieu? I hi ha una tensió inherent, com he dit, entre això i la democràcia. Ara bé, com he dit abans, i això em fa tornar a la primera qüestió, ontològicament, per què fas aquesta divisió entre nosaltres i ells? Per què la nostra societat, aquests criteris, i en l'altra societat, els altres criteris que no són correctes? La Declaració dels Drets Humans després de la Segona Guerra Mundial no va ser escrita només per les potències occidentals, sinó també hi havia aquestes figures del sud o suposadament antiimperialistes, i hi havia aquest enfocament segons el qual hi havia persones de diferents llocs del món, sud-est, asiàtic, que van participar en aquesta declaració. Totes les cultures, històricament, han estat sexistes, racistes, bé, potser no totes, però moltes sí. I el seu van fer el seu propi desenvolupament, però no deixem només que facin el seu propi desenvolupament. El colonialisme ha utilitzat els canvis locals i ha donat poders addicionals a les seves pròpies persones en la mediació entre els poders colonials i els altres. El món és interdependent. I definitivament en aquest neoliberalisme global, però també ja des dels temps dels grans imperis. I fins i tot abans era interdependent. I a les Nacions Unides i a les ONGs treballem amb organitzacions de dones d'arreu del món, els grups més organitzats de dones i els grups més seculars. Aquests grups de dones, els més organitzats, venen del sud i no pas del nord. Per tant, és un mite que aquí som tots homogenis amb diferents cultures que són diferents. Aquest és el relativisme cultural que tradicionalment, des del punt de vista antropològic, és el que va generar el colonialisme. I això ho hem de rompre. Hem de mirar els éssers humans i aplicar que els drets humans i aquests criteris a tothom. Evidentment que després hem de ser sensibles a les relacions de poder. Evidentment que també ens hem de deixar conduir per al feminisme i l'antiracisme. Jo vaig fer part d'una delegació de dones en una sèrie de programes contra el fonamentalisme hindú. I se suposava que formaven part d'aquests grups de dones i això era fantàstic, i per entendre de tota manera les qüestions locals i les relacions locals havíem de deixar que ens conduïssin a tot això, havíem de deixar-nos conduir per les dones locals que coneixien la situació local. I hi havia tots aquests valors que tenien en ment. Però un s'adona, i això he oblidat de dir-ho quan parlava de les polítiques transversals, les primeres feministes amb què vaig treballar, les feministes italianes, parlaven d'arrelament i de canvi, rooting and shifting. Arrelament vol dir que ets reflectiu, és a dir, que ets conscient de les localitzacions socials i del poder de cara als altres. És a dir, jo com a feminista del Regne Unit me'n vaig a la Índia i evidentment que allà no sóc conscient de la complexitat del context de la Índia.
i no sóc conscient com a feminista britànica de totes les matisos que i de les relacions de poder que es produeixen a la Índia. Ara bé, a diferència d'aquesta solidaritat, tu estàs arrelat a la teva pròpia posició. No dones, no fas judicis i no dones un poder de judici a tots els altres. Després, el shifting, aquest canvi, això vol dir que apliques l'empatia i la compassió i mires de veure el món des del prisma del context local. I de cap manera jo puc anar a la... veure un grup de dones locals i imposar el que jo crec que és bo. He d'escoltar primer les dones locals i veure quin és el seu context. Quan vaig escriure el llibre Gènere i Nació i vaig fixar-me en les dones com a símbols de nacionalisme i vaig veure altres grups culturals i vaig... centrar-me en entrevistar també doncs, els guàrdies, etc. Les coses que apareixien com una il·lustració de tot això podien aparèixer com una il·lustració horrífica, però no hagués tingut accés sense la mediació i els suports dels locals. I havia de veure les coses sota el seu prisma, sota la seva mirada, perquè nosaltres... no se'ns permet que intervinguin grups de Nacions Unides o grups internacionals. Havien de pretendre en la nostra tasca en aquell moment actuar com a turistes, etc. Per tant, no hi havia unes fronteres estrictes, però sí que hi ha límits o fronteres que s'han de respectar i que, a més, doncs, convé fer-ho per interactuar. És molt important. Un dels instruments del poder del colonialisme, fins i tot del colonialisme intern, quan, per exemple, quan critiques el multiculturalisme, fins i tot si ara gairebé el multiculturalisme el veiem sota uns ulls nostàlgics. Però bé, la qüestió és que quan ho criticàvem era perquè ells parlaven d'aquells líders autèntics de les comunitats. I quins són els autèntics, els que ens semblen a nosaltres més diferents? Per tant, hi havia, per exemple, dones refugiades del sud asiàtic, refugiades contra la violència domèstica. I aleshores altres grups ens deien, nosaltres ho volem establir tot això. I com els hi podeu donar diners a aquestes dones? Com podeu pretendre que siguin... que aquestes dones siguin tot això és molt instrumental en aquestes relacions de poders mediades amb el colonialisme intern i extern. I aquests líders no elegits. Aquesta és la qüestió que és perillosa i és un punt molt sensible del qual hem de ser conscients. Demanem que en la mesura del possible, si la vostra llengua habitual és el català, feu les preguntes en català, que les traductores em diuen que els pot facilitar molt més la traducció. I no us preocupeu perquè hi ha la traducció, o sigui que segur que rebrà la pregunta perfectament. Pregunto jo, doncs, i així, mentre us acabeu de pensar preguntes. A mi m'agradaria que desenvolupessis una mica més la diferència entre, que has explicat, no?, entre ciutadania i nacionalisme. Tu has explicat la ciutadania com la pertinença a una comunitat política, no? I dic que m'agradaria que expliquessis perquè una de les premisses categòriques, jo crec, de la perspectiva o de l'epistemologia interseccional i també del marxisme és l'anàlisi del context,
no? I de la situació i a partir d'aquí les estratègies polítiques que despleguem pel canvi i en aquest cas per la revolució. No? Aquí ara, no, als Països Catalans, la situació arran de les polítiques d'austeritat, de les privatitzacions i de la situació en la que ens trobem, una de les estratègies polítiques que l'esquerra independentista desplega és diguéssim, l'Estat com a eina per recuperar sobirania, per recuperar serveis públics i per desplegar un projecte polític que sigui de les persones. No? Llavors aquí tu feies referència quan deies la necessitat de regular el capital i els mercats, no? Nosaltres també ho llegim en aquesta clau, però clar, tu, llavors també quan desplegaves la idea de nacionalisme explicaves aquest estat-nació-ficció. No? En cap cas nosaltres pensem en un estat-nació-ficció a la clàssica, però sí que estem plantejant l'Estat com a eina, com una de les moltes eines per transformar-ho tot. No? Llavors, de quina manera podem construir un projecte polític que es basi en la ciutadania i no en el nacionalisme, però en, utilitzant l'Estat com a eina de canvi estructural per recuperar drets i sobiranies i per construir uns Països Catalans lliures. Ja sé que sona molt tòpic, però la pregunta anava per aquí. Thank you. Gràcies. Esclar, una qüestió difícil, una qüestió sensible, la que acabes de plantejar. Jo he parlat de nació, sí, com a comunitat imaginària. Jo no estic en contra del principi d'autodeterminació, tot i que crec que avui dia, massa sovint, l'autodeterminació no significa necessàriament estat separat. Perquè crec que un dels resultats de la globalització, però fins i tot abans tot això, fins i tot abans del desenvolupament de l'imperialisme i capitalisme global, una de les situacions és que gairebé no hi ha població que es pugui considerar com una població pura en termes de nació. Com podem esdevenir membres d'una nació? Prenem per cas Sud-àfrica. Sud-àfrica que, per mi, malgrat tots els problemes, mireu, fins que no hi vaig ser, no em vaig adonar del paper que havia jugat el neoliberalisme en el desenvolupament de Sud-àfrica. Però bé, això és un altre tema. Tornem. Quan pot una persona esdevenir membre indígena de Sud-àfrica, membre d'aquella nació? I el mateix s'aplicaria als britànics. Quantes generacions necessites per ser pur i per haver nascut? I pots ser membre de la nació només perquè ja has nascut o perquè els teus pares ja han nascut o perquè parles l'idioma o... I després la gent té el dret d'aprendre l'idioma o la llengua de les famílies de les quals van immigrar o bé han d'aprendre la llengua local i si aprenen la llengua local aleshores són membres d'igual dret o d'aquella nació. Aviam, tot això és una qüestió amb moltes vetes. I la veritat, és una qüestió abstracta i com la majoria de qüestions abstractes, poc importa. Finalment, el que importa és a qui s'aplica el dret de reclamar el fet de ser membre en termes de defensar i definir el destí polític de la comunitat, del país en el qual viuen. Aleshores, esdevé una qüestió política i no només una qüestió identitària. Per tant, quan hem de parlar-hi en termes de qüestió política, no en termes de qüestió identitària. Aleshores, crec que el principi cívic s'aplica. Mireu, jo he viscut a Gran Bretanya des del 74. Aviam, soc britànica o no ho soc? Jo em sento com un membre de la diàspora israelí, però també em sento londinenca. No em sento potser britànica, però ara que hi ha el Brexit, aviam, jo tinc la nacionalitat britànica, però hi pertanyo o no? Perquè
I qui té dret a dir si pertanyo o no, finalment? I totes aquestes són qüestions, i jo tinc també una parella que ha viscut a Gran Bretanya tant de temps com jo, però té un passaport francès. Què passa aleshores? Significa que ha de perdre tots els drets cívics perquè no pertany a la nació britànica o a l'estat britànic? A on afecta la identitat, els teus drets i deures com a ciutadà? Jo no tinc cap problema quan els temes de drets individuals i el tema del lligam emocional, però si això afecta les meves oportunitats, els meus deures, els meus drets, mira, una de les coses que he dit abans amb l'Estat i les fronteres evidents, mireu, ara a Gran Bretanya qualsevol empleat, qualsevol empresari, qualsevol professor, qualsevol propietari, banquer, etc., ha de comprovar si totes aquelles persones a les quals dona feina o educació o allotjament tenen dret a viure allà. I si no poden veure els seus documents, aquestes persones poden acabar sent criminalitzades, poden acabar a la presó. Què passa si el propietari d'un restaurant i el teu sogre treballa al teu restaurant i el teu sogre no té els papers en regla? Per tant, al final és un tema que afecta no només a les comunitats, fins i tot a famílies en si. I per això aquest establiment de fronteres acaba dividint les persones entre aquelles que pertanyen sí o aquelles que no hi pertanyen. I són qüestions que s'haurien de debatre a les fronteres i, en canvi, entren en l'esfera de la vida diària i en l'esfera de les relacions comercials, etc. Va més enllà de les fronteres. I això és un gran problema. Aquí la situació és diferent, però al principi de com establim qui pertany i qui no pertany, si això es relaciona amb una sèrie amb una descendència o amb una identificació primordial d'altres tipus, això té un poder d'exclusió extraordinari. I aquest és el meu problema. No sé com penses d'això. És que crec que no ens hem entès. Jo plantejava l'Estat com una eina de batalla del capital, com un element de socialització de mitjans de producció, com un element de repartiment, és a dir, com una estratègia política, en cap cas identitària. Precisament preguntava com fem que, si per nosaltres l'estratègia política és aquesta, no desplegar lògiques identitàries. No? Precisament et preguntava el contrari. Com construir, a partir d'un Estat com a element polític de batalla contra el capital i el servei de la vida, que pugui ser des de la lògica ciutadanista, no?, que plantejaves tu. I think your logic of assembly, of local assembly. Crec en la lògica de les assemblees locals, em sembla perfecta. Crec que qualsevol, tothom que visqui aquí té coses a dir i ha de poder decidir. I crec que allò principal és abordar la qüestió de la governabilitat. Si ens centrem només en la qüestió d'identitat i de la governamentalitat, pot ser progressiu i regressiu. Pot caure en populisme, tant de dretes com d'esquerres. Però hem de treballar per sobre de les fronteres. Per exemple, a Palestina arriba gent de tot el món per donar suport a la lluita palestina, i crec que és perfecta, però crec que hauríem de abordar la qüestió de l'Estat i mostrar solidaritat amb aquells amb qui compartim valors i donar suport a totes les persones que estan sotmeses a vulneracions de drets humans, etc. Els drets humans no haurien de finalitzar allà on finalitzen els drets de ciutadania. Per anar tancant, perquè ja va arribar el moment de tancar, de fet ja és l'hora, però
com que encara hi ha algunes preguntes, el que proposo és recollir les preguntes que estiguin en torn tancat i llavors ja sí donar pas al tancament de la xerrada. El que plantegem nosaltres és també en un context en el qual, per exemple, no, Rita Laura Segato doncs en parla força, que aquest moviment de desregulació estatal, que alhora comporta també una desregulació no, en els drets humans, en la impunitat, perdona, en la impunitat amb què poden actuar, per exemple, els agents que vulneren aquests drets humans, perquè l'Estat, al ser més desregulat, no té capacitat de fer efectius els drets, etc. En aquest context, que evidentment té afectacions pels drets de les dones i que a més va acompanyat d'un moviment ultraconservador que a Europa, per exemple, es concreta en moviments identitaris d'extrema dreta que precisament en els seus discursos no, retornen a aquest tradicionalisme moral i conservador en quant als drets de les minories sexuals o de les dissidències sexuals, de les dones, etc. Fins a quin punt construir moviments identitaris també, però moviments d'emancipació nacional lligats a una identitat que pot ser mòbil i pot ser política i no té per què ser ètnica ni fins i tot perquè ser històrica o lingüística, tot i que en tingui components, sinó que és simplement un projecte polític basat en unes etiquetes, no en unes identitats, però en un projecte polític, fins a quin punt no és una manera de confrontar aquests moviments identitaris d'extrema dreta. Fins a quin punt no pot ser una estratègia també per nosaltres dones catalanes, malgrat ser conscients que el nostre propi moviment d'alliberament nacional és racista, perquè ho és. Fins a quin punt no pot ser una eina per confrontar el que se'ns ve com a, no, el que se'ns ve a Europa com a dones del sud o del sud d'Europa, vull dir. Fins a quin punt no ho és, més enllà de que evidentment comportarà problemes entorn a pertinences i ciutadania, no? Com planteges. Hi, I don't well, yes, I think I will express better in English. Sí, crec que m'expresso millor en anglès. M'agradaria a partir dels comentaris de la Mireia i de la seva proposta, plantejar el següent. Estem buscant algunes estratègies, algunes eines, i si tens una estructura estatal com la que tenim aquí, que ja està... que bloqueja qualsevol reconeixement de la diversitat, per exemple. M'interessa també veure com podem desplegar una mena d'autovigilància epistemològica per evitar esdevenir totalitaris. Vull trobar noves formes d'estatalitat que actuïn de manera correcta, no només des d'una perspectiva hegemònica o universalista, sinó també tenint en compte les localitzacions específiques de la nació. Una altra qüestió que m'agradaria preguntar té a veure amb l'autoctonia i el victimisme narcisista que està molt lligat a les Olimpiades de l'opressió. Crec que aquestes narratives de l'ego, per exemple, en moltes ocasions, en massa ocasions, pel meu gust, han estat utilitzades com a porta d'accés no només cap a drets o cap a l'existència de l'alteritat. I m'agradaria preguntar que parlessis no només dels drets, sinó del dret a l'existència, independentment del lloc que tenim a la comunitat internacional. Em refereixo al dret a diferents maneres d'existir. El dret a existir de maneres alternatives o diferents. Hola, bon dia. Gràcies per la ponència. I intentaré ser breu, però
ens centrem molt i molta estona, crec, amb el tema de la identificació territorial i en un món global en el que tothom vivim, crec que al final el que és global pels mercats, però també ho és per la solidaritat, per la informació, per les idees, i això acaba fent que la identificació acabi sent, penso jo, més d'identificar-nos amb un projecte que amb un territori. Però què passa? Que a l'hora de la veritat, quan aterrem aquesta teoria, es materialitza en un territori concret, no? I en aquest sentit, la identificació territorial acaba vinculant-se a la identificació en un projecte. I sobretot amb el tema de la llengua que comentaves, no? O altres característiques, doncs penso, i a més des de la vivència pròpia i la viscuda a l'entorn, que si t'identifiques amb un projecte vinculat a un territori, el tema de la llengua i tal l'acabes estimant i l'acabes aprenent igualment, i no cal imposar-lo com a vegades s'ha anat fent. En aquest sentit, només volia dir que el món global també hem de tenir molt en compte que és molt elitista, no tothom té accés a aquesta globalització, i no només dels mercats, sinó també de la informació dels projectes, no? Podem viatjar a molts llocs i veure com hi ha microprojectes, per alguna manera, que no poden sortir allà, que són superinteressants, i l'arrelament és en aquell territori. I finalment, doncs, reforçar la idea que explicava la Nora fa un moment, que aquesta identificació amb un projecte el que acaba sent és una confrontació amb un altre projecte i acaba sent un, no sé com dir-ho, no? Una guerra per un territori, però no per un territori identitari de posar una bandera, sinó per poder desenvolupar un projecte que des del nostre punt de vista ens fa persones més lliures, no? amb totes les interseccionalitats. I doncs, jo el que trobo a faltar, no? I que s'ha anat parlant és, ostres, al marge de la bandera, al marge de si és X o Y, el que és important és com desenvolupem aquest nom. Es digui Catalunya, es digui Països Catalans, es digui l'Europa de la Mediterrània, etc. No? Doncs ja tanquem perquè anem fatal de temps. Quan 10 minuts. I think funnily enough. Sí, és curiós veure com les tres preguntes tenen la mateixa resposta, més o menys. És a dir, es refereix a diferents tipus de pertinença. La diàspora, qüestions polítics, acostuma a tenir funcions contradictòries. Per exemple, la diàspora jueva o la diàspora irlandesa s'entén com una identificació que et porta a donar suport a la lluita, sense lluita tu mateix, no? Pots enviar diners a la lluita, etc. I Israel no hagués pogut fer el que fa els palestins sense el suport de la diàspora, i el mateix va passar amb l'IRA, que sense el suport dels irlandesos dels Estats Units no haguessin pogut lluitar durant tants anys. I així tenim una mena de ciutadania sense obligacions que genera identitat nacional. Aquesta seria la pertinença diaspòrica. També tenim Paul Gilroy i d'altres que afirmen, per exemple, jo visc al Regne Unit, a la Gran Bretanya, no dic que pertanyo a la Gran Bretanya, i per tant aquí es fa ús de la diàspora com a pertinença des de la dissensió, i el país pot considerar-nos a nosaltres com membres del país, però nosaltres no som propietaris del país, i d'altres tenen tants drets com nosaltres a viure aquí. I alguns amics antisionistes meus
d'Israel, bueno, hi ha molts que parlen de jueus a la diàspora, però l'única manera de resoldre el problema entre Palestina i Israel és des d'aquesta pertinença diaspòrica. A Israel diem, ens estimem el país, creiem que és la nostra pàtria, però no reclamem la propietat plena o total o absoluta sobre el país. I pel que fa a la propietat pràctica de la terra, etc., i el poder i la política, això no té a veure amb això, sinó amb una qüestió més de la pertinença emocional. Però si hi ha una apertura per entendre que el país ens... Bueno, hem d'entendre aquesta pertinença des d'una perspectiva de negociació i pluralista i els drets a la ciutadania i al nacionalisme, per tant, no se solapen pel que fa a la pertinença a determinats col·lectius nacionals. De manera que la territorialitat i la pertinença poden solapar-se, però no de manera excloent. I la globalització no tracta només de les classes altes que viatgen per tot el món. La migració de les persones que moren per tot el món, elles, aquestes persones no pertanyen a l'elit, si no, no s'ofegarien en un vaixell. Són les persones que menys tenen, que no tenen diners ni tan sols per pagar el viatge. De manera que hem d'analitzar tot això des d'una perspectiva global, però també local, quan parlem de pertinença. Espero que el que he dit així hagi estat l'inici d'una resposta. I no he donat la resposta sencera, és clar. Bé, moltíssimes gràcies. Sé que estaríem molta estona discutint amb la Nira, jo m'hi passaria hores, però hem de plegar perquè hi ha una altra taula. Jo em quedaria amb dues claus que ella ha donat en aquesta pregunta que li llançàvem, no? De dir de quina manera apliquem això nosaltres aquí en aquest context. I seria potser que una de les claus de combatre les estructures de privilegi, una de les claus de generar aquesta espècie d'anticossos, no? cap a les dinàmiques d'opressió que nosaltres mateixes podem generar, són els espais de decisió col·lectiva i són que tot allò que construïm i que tots aquells projectes que construïm puguin ser des d'una gestió i una decisió popular, i popular en el sentit d'incorporar totes les reflexions que feia ella al voltant de la pertinença, del racisme, fins i tot del dibuix que feia d'estructures de dalt cap a baix com els drets humans. Moltíssimes gràcies i seguim discutint quan vulgueu. I la Nira estarà per aquí, així que estarà encantada de continuar el debat.